Que bona la festa de Poble, vos agráis, ambientet. Eres de Gandía. Ojo, No, pero no es Gandía Shore. Me quedé así en la capital. Bueno, yo soy de Murcia, así que del pueblo de Murcia. Alguna que alguna. A una que altra. Sí, a mí m'agrada molt. Yo no tanto. Tranquila, tú tranquila, relajada, no nos vamos a estar locas. ¿De qué Poble eres? De Cosentaina. Ah, de Cosentaina. Complicado, mucha pelea. Pues nada, peleas y tal. ¿T'has clavat tú en alguna baralla? No, yo, eso no me va a mí. Segura. Seguro. No mos agradis a gent. Mos agrada la gent que va a passar-ho bé a les festes. Al Màssera hi ha Rafael Buñol. Yo venía de un pueblo de Murcia. O sea, Vale. És tot festa... Festes de moros y cristianos. O sea que eso va a pasar más a ver en la fila. Es que no me recorde más a ver de qué va a pasar. Això també és per algo, eh? Ese és el problema, que no te'n recordes molt bé. No dormir y pasar mal y beure molt de café. Hi ha gent de tot tipus, de totes les edats. A mi m'agrada anar al poble molt.